Gràcies al grau en criminologia he pogut trencar mites i creences, he pogut entendre el que realment passa, els factors que envolten el delicte, ja que estudiem el delicte més enllà del fet. Aquest grau m'ha obert les portes a moltes sortides, no només a sortida policial, sinó també a seguretat privada, delegada judicial de mesures alternatives, creant programes d'intervenció i prevenció i molt més. A més, una cosa que trobo molt important és que la majoria dels coneixements els portem a la pràctica, ja que el grau està preparat perquè practiquem al màxim, en diferents àrees del coneixement, com ara pedagogia o sociologia, tot sempre aplicat a la criminologia. Crec que la UAP és el millor lloc per estudiar, perquè vius en un ambient universitari, comparteixes activitats amb gent d'altres carreres i el campus està completament preparat per als estudiants. Si tens sensibilitat social i t'interesses pels problemes de la societat i t'implicaries en les seves solucions, cursant els 4 cursos del grau podràs aprendre com prevenir, des de la seguretat pública o privada, així com intervenir en clau de reinserció i reintegració social amb les persones que cometen i pateixen la delinqüència. Aquests eixos són els dos grans eixos d'inserció professional. El grau de la UAP promou la internacionalització, participació i interacció entre professorat i estudiants, així com treballa per la inserció professional mitjançant les pràctiques. El fet de trobar-se en un campus facilita que la interdisciplinarietat la representi un professorat expert, així com compta amb els espais idonis per al treball fora de l'aula, tant individual com en equip. Gràcies a la formació en matèria d'investigació, actualment formo part d'un grup de recerca que s'esforça dia a dia per desenvolupar projectes que tinguin una traducció pràctica a les polítiques d'intervenció penal.